Diuen que Formentera, la nostra casa, és un paradís. I ho és. Gràcies a la feina de molts i moltes. Estàs amb naltros? Ayúda'ns! Suma't! Et necessitam. Involucra't! Ayuda'ns. Adopta! Suma't! Aporta! Col·labora! Facem d'aquesta illa la nostra casa, el paradís de la solidaritat, de l'ajuda i de l'empatia. No et fiquis de perfil, et necessitem. Fes-te voluntari.